Com deia la Vero també, la paraula lesbofòbia no és una paraula tan sentida ni referenciada com pot ser l'homofòbia. Les dones lesbianes estem creuades per dues opressions, l'heterosexualitat normativa obligatòria i el gènere. I dic almenys perquè també, com s'ha comentat, se'ns poden sumar moltes altres opressions. Ens relacionem, tenim xarxes de suport, etc., sense homes cis, heteros i blancs. I per tant, acabem demostrant que la masculinitat hegemònica no és necessària i és en tot aquest marc en el que ens trobem situacions de violències masclistes i lesbofòbiques, des del més clàssic, que és l'assetjament sexual en molts àmbits, i ja quan passes a ser l'enemiga entrem en violència verbal o física. Ara mateix ni el marc conceptual de lesbofòbia el tenim clar, ni què volem treballar, i per tant jo només em podia preguntar si es pot articular aquesta resposta en aquests moments a la lesbofòbia, des d'on considerem que volem i que podem fer-ho, i en definitiva com i des d'on podem donar resposta a la lesbofòbia. Moltes gràcies. Evidentemente, cuando hablo de invisibilidad, o de visibilidad, mejor dicho, también incide en no pensar en que mujeres gitanas lesbianas podemos ser objeto, podemos ser víctimas de esta lesbofobia. ¿Cómo podemos hacer para articular efectivamente ese entramado interseccional que nos ocupa fundamentalmente las mujeres dentro, si me permitís, en el mundo LGTB? Es injusto hacer generalizaciones y tratar de homogeneizar con una idea o con un pensamiento estándar todas las situaciones de todas las personas, o en este caso de todas las mujeres lesbianes. Les violències masclistes tenen a veure amb que infants i joves actuïn tal com socialment s'espera que actuïn. En un sistema binari, el marica, el no home, està igual de devaluat que les dones i per tant la misogínia i l'homofòbia podem dir que són les dues cares d'una mateixa moneda. Segueix molestant que les noies, que les dones tinguem sexualitat visible, tinguem sexualitat autònoma, tinguem sexualitat decidida, molesta que tinguem sexualitat i es castiga amb l'estigma de puta. És important que tinguem clar que el que deia abans, que el jovent és un reflex del món adult, que l'Instagram no el va inventar un adolescent, que el doble check no l'ha inventat un adolescente, que és des del món adult que s'inventa tot això i que d'alguna manera el jovent també reprodueix. Són models que no van a les causes, van als riscos. Reduir riscos, reduir ja, però quan entrem i intentem intervenir en aquestes causes. Llavors, ojo on posem l'enfocament, on posem el focus de la prevenció, si és en retallar les llibertats de les dones o és en què es deixi de produir violència per part de qui realment l'està produint, com és el fet de fer un reenviament massiu d'una foto que jo a tu t'he passat en uns termes d'intimitat. La coeducació ens ha servit moltíssim, però no deixa d'estar enfocada bàsicament en el tema de l'equitat de gènere. I creiem que hem de donar un pas més enllà i hem de tenir una mirada interseccional. I posar-ho al centre, perquè això és una pedagogia que és emancipatòria. Bé, venim d'una època, la gent que està més avançada a les xarxes socials ho ha pogut seguir molt més, de moltes etiquetes com serien el Me Too, el Me Queer, Black Lives Matter o d'altres que han ajudat moltíssim a visibilitzar certes violències estructurals que patim en àmbits laborals especialment o en àmbits de qüestions més racials, violència policial, violència per a la gent LGTBI. Hi ha una cosa que per mi és bàsica, que és que vam trencar, perquè per això el hashtag es diu com es diu, que és ser actriu és, perquè jo volia trencar una mica amb la idea, amb l'imaginari comú que existeix del que és una actària. El món de l'actuació és un món molt precari. Tenim contractes molt curts, treballem molt pocs mesos a l'any, hem d'anar trampejant com podem diferents feines i a vegades ens fa molt difícil dir que no a certes coses per la pròpia necessitat. Jo crec que aquest ambient no ajudava a que les companyes féssim un cop sobre la taula i diguéssim prou, estem fartes d'aquest tracte, és una cosa que fins ara hem normalitzat, però per sort la consciència feminista i tota la xarxa que s'està generant ens ha fet atrevir-nos a parlar. Jo crec que en altres èpoques no hagués existit aquest hashtag. A mi em sap molt de greu que els homes no hagin fet realment un treball profund de conscienciació sobre què volia dir que les dones de la seva professió se sentissin en aquells espais de poca confiança. Això jo crec que no ha passat en absolut.
Com podem comprovar, la ficció encara ara, audiovisual i teatral, és terriblement androcèntrica, que vol dir que tot gira al voltant de les necessitats, les reflexions i l'imaginari de l'home blanc i heterosexual, especialment. I aquests punts de vista molts cops no només són androcèntrics, sinó que són misògins. I clar, jo com a actriu, el que jo rebo també com a violència directa estructural és que els rols que jo interpreto i els rols que jo estic enviant a les dones de l'escenari, del públic i a les nenes del públic, és que la meva posició com a dona i a sobre com a actriu és injusta i és secundària. Llavors, jo crec que aquesta diferenciació tenim dret a poder-la dir i a poder-la discutir en un assaig i que les veus de les actrius formin part del procés de creació, que fins ara no han format part, vull dir, i creixerà. Me gustaría hablar un poco de esta idea de la interseccionalidad, ¿no? Paul Preciado hace poco en unas entrevistas comentaba provocadoramente, decía, no hay sujeto del feminismo, el sujeto del feminismo es un proyecto de transformación radical de la sociedad en su conjunto. Yo creo que esta idea del concepto mujer en singular, yo lo pongo entre comillas, ha servido en el pasado para universalizar experiencias que en realidad eran las experiencias de las mujeres que tenían voz. No todas las mujeres son igualmente victimizables. No tenemos además ni conciencia ni conocimiento suficiente de las formas particulares de violencia que sacuden las vidas de algunas mujeres o de algunas personas que encarnamos un desafío a este binarismo de género y que por tanto vivimos cierta violencia de género. En el enfoque interseccional, por tanto, se nos plantea una cuestión que es ¿qué es lo que cuenta como violencia machista? ¿Qué es la violencia contra las mujeres o de género? Y también, como más preguntas que nos tendríamos que hacer es ¿qué cuenta como violencia racista? ¿Qué cuenta como violencia colonial o capacitista o de clase, entre otras, ¿no? Este cuestionamiento de las políticas identitarias es un reto, yo lo sé, y que se plantea de manera muy intensa desde estos debates interseccionales en la medida en que estamos todo el rato apelando a elementos móviles y dinámicos y no algo tan concreto como ser mujeres o gitanas o lesbianas o migrantes. Entonces, yo creo que la pregunta que nos estamos haciendo hoy es ¿de qué manera puede el enfoque interseccional ayudarnos a entender la complejidad de la violencia contra las mujeres? Y yo creo que este es el debate, más que una respuesta, creo que es el contexto donde creo que deberíamos como hacernos esta pregunta en diálogo, ¿no? Bueno, agradecer a todas las personas que hicieron posible este congreso. Me imagino que son muchas. Y hay probablemente algunas que no se ven, sobre todo las que están limpiando cuando nos vamos, que seguro que son migrantes, que son mujeres negras. Igual como lo hicieron mujeres populares años antes, nosotras desestabilizamos el sujeto político homogéneo y universal del feminismo, las mujeres. Todo ello me hizo complejizar aún más mis análisis sobre la violencia. No solo era violentada por ser marcada como mujer, sino también como afrodescendiente y también como lesbiana. Como feministas decoloniales entendemos la violencia estructural ligada a la historia de la colonización. La pregunta que propone el feminismo decolonial y que quiero proponer aquí es ¿a qué mujeres nos referimos cuando hablamos de violencia hacia las mujeres o violencias machistas? ¿Qué tipo de política encierra? Estamos comprometidas con una lucha por todas las opresiones, lo cual implica entender que no solo son las mujeres que están afectadas por la violencia estructural, sino también hombres y personas trans que no han tenido privilegios de raza, de clase, de nacionalidad, etc. Un feminismo hoy que no aborde la lucha antirracista es racista. Un feminismo que no aborde la lucha por las políticas neoliberales es clasista. Un feminismo que no aborde el heterosexismo es un feminismo heterosexista. Por tanto, si el feminismo no aborda todo eso, es un feminismo colonial. Muchas gracias.